Videotutorial per aprendre a arreglar el desfàs d'àudio que hi ha quan gravam amb Hypercam. Primer anem a virtualdub.org, anem a Downloads i aquí VirtualDub add SourceForge. I aquí podem triar si descarregar versió 32 bits o 64 bits. Per defecte, si no sabem el nostre sistema operatiu, si és de 32 o 64 bits, triarem la versió 32 bits. Picam aquí i en principi ja s'hauria de descarregar. Si no es descarrega, picam aquí i es descarregarà. Ja el tinc descarregat, aquí a Downloads, és aquest arxiu VirtualDub, i no s'instal·la, senzillament es descomprimeix i s'executa. Diré botó dret, amb el programa 7zip, extreure en la carpeta del mateix nom de l'arxiu. Ell m'ha creat una carpeta i aquí dins el programa es diu VirtualDub Exe i li donaré obrir. Un cop aquí està obert, aniré i obriré l'arxiu que m'ha creat Hypercam. Miraré una mica que es vegi. Ja veus que es veu. Ara li diré Video Direct Stream Copy perquè no vull codificar vídeo. Vindré a Audio Full Processing Mode perquè sí que vull codificar àudio. Vindré aquí a compressió i li diré MPEG Layer 3 i aniré a cercar un format de còdec de 64 kilobits, 44 100 Hz mono. Torno a venir a àudio, li diré Interleaving i aquí és on puc arreglar el desfàs. Si li pos 2000 mil·lisegons estic retrasant l'àudio 12 segons. Si li posés un nombre negatiu avançaria àudio, però en principi el fall d'Hypercam és que el retrasa. Per tant li posaré entre 2000 i 3000 mil·lisegons. En vídeos curts 2000, vídeos llargs 3000, en aquest cas 2000. Li diré OK. Un cop fet això, File, Save as AVI. I aquí ja li posaré el nom que jo consideri oportú i guardar. I ell en pocs moments, com que només comprimeix àudio, vídeo no el toca per res, ja m'haurà creat un arxiu de vídeo, àudio comprimit i sense desfàs, que després ja podré penjar en el canal YouTube.